Què hi fas aquí? He portat coca, en vols? És sense gluten. Sí, però no havíem quedat avui, Estic amb el Roma, que acabem el disc. T'ho vaig dir, no? Sí, ja ho sé. És que he acabat la cançó. Tinc moltes ganes de que l'escolteu, el Guillem ara ve. Avui no podrà ser, ho saps, no? Te n'alegres o no? Sí, i tant, però... No passa res, em quedo aquí i ja m'espero. Et fa res? Cap problema. Veus? M'espero. Ok. Cap problema. Molt bé. És molt guai. Sí? Molt, m'agrada molt. Que bé. A veure si al Florent li agrada, també. Bueno, l'important és que t'agradi tu, no? I de qui parles? Com? La cançó, que de qui parles diu ella, no? Sí. Bueno, de ningú en concret. I llavors, com és que s'ha acudit fer-la? Doncs ahir al migdia, al migdia no, al vespre, vaig anar a sopar amb unes amigues, saps? I estava allà sopant amb les amigues i... Quin sopar? Ahir, que vaig anar a sopar amb unes amigues, dic. Guillem, estàs per mi? Perdona, sí, digues. Posa'ns a gravar, sisplau, que igual tirem idees i coses i ja queda gravat, vale? Perdona. O sigui que jo vas anar a sopar amb la Sandra i la noia aquesta que corria per aquí? No. Amb la Sandra no. Vaig anar a sopar amb unes altres amigues. Tinc més amigues, No, unes amigues que no tenen res a veure amb la Sandra. D'acord. I allà em vaig adonar que no hi ha res perdut, saps? Que hi ha esperança. Encara hi ha esperança. I que sempre estem a punt de tornar-nos a enamorar. I que passa justament quan menys t'ho esperes. I això és preciós. El què? L'amor, Guillem, l'amor. Que arriba per capgirar-ho tot i per fer-te veure que pots ser molt feliç i que et pots sentir viu una altra vegada i que quan et pensaves que la tristesa i la rutina se t'ho estava menjant tot, aleshores apareix i t'ho capgira tot i et fa veure que la vida és una aventura i que res està perdut, que mentre no siguem morts, tot és possible. Hòstia, no sé què té a veure això amb la cançó, però m'he emocionat. Això està bé, no? Guillem. Digue'm. Para-ho, sisplau, que amb el Roma ens mirarem això una mica, vale? D'acord. Sí? Bé. Mira, va. Perdona que molesto, em sortiré fora, millor. No, ja m'agrada que estigués aquí. Per on anàvem? Doncs que estaves plorant d'emoció. Ara, plorant, m'he emocionat una mica. L'enyores? Qui? Ell. Guillem, grava'ns, sisplau, que ara ho tenim ja. Gravo? Sí. D'acord. El que he tingut amb el Florent no ho tornaré a tenir amb ningú. Això ho tinc claríssim. Ja sé que em tornaré a enamorar i que tindré altres històries que em faran volar, però ningú el podrà substituir mai. Ni tampoc esborrar el que vam tenir. L'enyores? Molt. Estàs bé, Florent? Sí, tot bé. Ella no sabia que algun dia trobaria la mà d'ella i s'hi ha agafat. Ella no sabia que seria tan feliç al seu costat. Marta, som-hi, que aquests hi estan. Val, i ara seria quan anem al pont. Exacte. I provem Dómano a la sortida. Val, vale? provem. Ella no sabia que algun dia trobaria la mà d'ella i s'hi ha agafat. Ella no sabia que seria tan feliç al seu costat. I ara jo? I ara... M'encanta, de veritat. O sigui, brutal. Que bé, que t'agrada. Fliparàs. Sí, tant, t'encantarà. Quan vindràs a escoltar-ho? Ah, demà, perfecte. Sí, així podem parlar una mica. Sí, una mini reunió curta, però... Sí, t'encantarà, ja veuràs. Està anant superbé, super. Perfecte. Que bé, sí, estic molt contenta, sí. Sí, és genial. L'amor té un punt de bogeria i a ella li és igual si troba algun ser que no ho veu normal. La vida és una aventura i s'ha d'aprofitar, que el cor és el mateix
mateix, en la carn i el peix, que el cor és el mateix, en la carn i el peix. Ella no sabia que seria als braços d'ella tan aviat.